Hola, molt bona vesprada. Assistem en l'hotel RH Bairén un dia més perquè abordem ja aquest temps de magazine. Gràcies per acompanyar-nos un dia més. Avui parlem de dos assumptes. Arrancarem fent una ruta important, però no es preocupen, no han de manejar-se d'aires a casa. Poden fer-ho, però primer, si volen un tast, després veuré un programa que va emetre's així en esta casa en Telesafor. Són 4 capítols per a conèixer els diferents trams de la ruta dels Borja, Xàtiva, Gandia. I dic que poden fer-ho, per això dic que poden fer-ho sense manejar-se de casa, mirant així Telesafor. El 24 de març s'estrena el primer capítol. El següent ja serà l'últim dia de març i en abril els altres dos capítols. 24 de març arranca la ruta dels Borja, Xàtiva, Gandia, així, en Telesafor. Qui s'encarregarà de conduir, de portar-nos a través d'aixòs programes a fer aquesta fantàstica ruta de Xàtiva a Gandia? La persona que ens acompanya, Miguel Ángel García. Què tal? Molt bona vesprada. Molt bona vesprada, amic. Com estàs? Ens tornem a trobar en aquest espai del magazín per a parlar d'un projecte que produeix aquesta casa Telesafor i que estrenem el dia 24 de març. Ruta dels Borja, Xàtiva, Gandia. L'objectiu són 4 capítols i conèixer la ruta, no?, de manera diferent. Sí, a veure, el que ens vam plantejar era donar a conèixer la ruta i com donar-la a conèixer. Doncs, en aquest cas, faig com a de presentador, però el que faig és viure la ruta en primera persona. Però el interessant, penso que del programa no és veure'm a mi caminant per la ruta, sinó primer que l'equip ha fet un rodatge molt paisatgístic, tu pots disfrutar d'una sèrie d'imatges de flora, de fauna, del recorregut impressionant. I a més, per a donar-li un contingut molt entretingut, penso que és les entrevistes que fem, que vaig fent amb la gent que em vaig trobant a lo llarg del camí. I això li dona una visió molt interna, no?, perquè vas trobant a gent dels puestos, i gent de Xàtiva en gent de Xàtiva, i vaig caminant per Xàtiva, en aquest cas és la concejal de turisme de l'Ajuntament de Xàtiva, que ens explica per què naix la ruta, què té a veure la família Borja en Xàtiva. I si de Xàtiva i ens trobem en un paratge natural com el de la Cova Negra i ens espera el representant de l'Arxiu Municipal de Xàtiva i ens explica el que és el paratge natural de la Cova Negra, que per al que no el conega és un vergel, és un parc. Bueno, de fet, en estiu és la platja, la gent va allí a estiuar. N'hi ha un pas de riu a la Casa de la Llum que és espectacular. Damunt, en el rodatge este, ens van trobar un helicòpter fent unes proves que estaven fent un entrenament de bombers i ens van explicar el que feien i tal. O sigui que el programa va de viure la ruta, de conèixer la ruta i de que la gent que viu per on passa la ruta ens explica què és el que fa la gent que viu per allí o per què la ruta passa per ací, quina importància tenen els puestos, la flora, la fauna. Van explicant-me a mi i al públic el que anem trobant-nos per camí. Jo suposo que haurà sigut tota una experiència, perquè és la primera experiència per a tu d'aquest tipus, no?, en un projecte audiovisual que barreja l'esport, la ruta, una ruta que coneixes molt bé, ja vas treballar de valent per a conèixer tot el recorregut. És la teva primera experiència, no?, i suposo que més que gratificar i sobretot per compartir amb les persones. Clar, tu imagina't, com ves, dius, conec la ruta perquè vaig participar en el disseny de la mateixa, no? I ja l'havia fet, jo ja l'havia caminat.
Però, clar, donar-li aquesta component de jo ja conec la ruta, ja sé que estic passant, com te dic, pues, ja sé que conec, ja conec Barxeta, ja he passat ja per Barxeta. Saps el que va a vindre. Clar, sé el seu riu Barxeta, el box de Ribera, però que gent de Barxeta m'explique la importància que té el riu Barxeta per a la seva economia, que és l'agricultura, a dia d'avui encara és molt important, la importància que té estar en aquest enclave entre la costera i la Safor, que és com a frontera natural, ixes de Barxeta i encara més al massís del Mondúber i entres a la Safor, pues que la gent de Barxeta t'explique com el puesto on estan, òbviament, modifica o planifica la forma de viure i la seva economia local des de fa molts anys fins a l'actualitat, pues te fa entendre el lloc, el puesto d'una forma diferent, claro. Te fa entendre la gent. Com manegen la seva economia envoltant a l'agricultura de fa anys, però ara envoltant a l'esport i al turisme actiu, que és lo que, de lo que va el programa en definitiva, de fer turisme actiu. Entonces, com te dic, jo que ja coneixia la ruta, em vaig adonar que en realitat no la coneixia tant, que cal conèixer a la gent i cal sentir el que viu, els camins per on tu estàs passant per a acabar de conèixer la ruta. I este programa pense que t'ho dona, te dona aquesta visió. Són 4 capítols. Bueno, hem de dir que estos capítols es van gravar durant el mes de setembre passat, que es fa referència, estem parlant de la natura, del medi ambient, i clar, evidentment, cada època de l'any té la seva particularitat. Tot es fa ser en setembre, per exemple, a l'hora de parlar de flora i fauna, entre la fauna estan les aus, que tenen els seus moviments migratoris molt marcats. Això va ser en setembre, no? Això va ser en setembre. De fet, en el programa ho parlem, i així a Gandia, quan vam arribar a la Marjal, o en Xeraco, també quan estàvem a la Marjal, a Xeraco, tant Batiste, que és l'home que em vaig trobar a Xeraco, com així a Gandia, una tècnica del Departament de Mig Ambient de Gandia, ens contaven que en aquesta època de l'any pues, no se veien tantes aus com en una altra època de l'any, perquè en setembre encara no ha arribat la migració de les aus que venen a passar l'hivern així del nord d'Europa. Sí. I clar, és aixina, perquè jo havia fet la ruta en una altra època de l'any i pareix algo molt obvi, però en realitat viure els mateixos camins en diferents èpoques de l'any te fan... Són camins diferents, són sendes diferents, n'hi ha més àuvia, n'hi ha més temperatura, n'hi ha més aus, n'hi ha menys aus, se pot pescar este peix o no ara perquè clar. Estan o no estan, perquè l'àuvia es comunica en la mar i no, i entra l'àuvia salada, el peix de la llissa de mar entra o no, i tot això caminant no ho veus. Sin embargo, si Batiste, que és un home, un xiquet de la Marchal, com diu ell, perquè ha viscut a la Marchal des de que va néixer i l'home té 70 i coneix la Marchal com la palma de la seva mà, pues esos 15 minuts caminant de Batiste per la Marchal de Xeraco em va fer que m'endinsara dins de la Marchal de Xeraco com no havia fet mai. Clar, és xafar, en el sentit més ampli de la paraula, clar, la ruta. La ruta, xafar-la i impregnar-me jo en este cas, però el públic en general, impregnar-nos del recorregut que estem xafant i de prendre per què les coses són com són o com podrien ser si foren d'una altra manera i bueno, els plans i les accions que estan fent les institucions per a millorar el mig ambient, reconèixer els errors que hem fet temps enrere i com estan corregint-se. En definitiva, penses que és una ruta per a caminar i disfrutar-la, i ho és, sense dubte, però és una ruta que t'ensenya, no ens oblidem que és una ruta en honor a Sant Francesc de Borja, i t'ensenya, va des de Xàtiva a Gandia perquè és com un recorregut des de Borja que van néixer a Xàtiva, van anar a Roma i van a tornar a la península de Gandia, fem aquest recorregut des de Xàtiva a Gandia i ens adonem perquè és Borja, van triar Gandia. Ens adonem de per què la Safor va ser on es Borja van triar desembarcar des de Roma, tornar a la península, a Gandia. I això t'adones compte, coneixen a la gent, caminant pels puestos i coneguent el castell de Bairén i per què està ahí el castell de Bairén. Quan Joan Negre, l'arqueòleg municipal de Gandia, t'explica per què està ahí el castell en tota la Marchal de Gandia baix i de la Safor baix, pues, tens un punt de vista que no en tenies. Bueno, jo suposo que si hi havia alguna persona que estiga ahí a casa mirant-nos i escoltant-nos que dubtava, jo crec que escoltant-te, tinc ganes de veure ja
estos quatre episodis. El primer, el 24 de març, recorden, así en Telesafor. El 31 de març, segon capítol, el tercer capítol, el 14 d'abril, i el 21 d'abril, l'últim, quart i últim capítol. Són quatre capítols perquè hi ha quatre etapes en la ruta. Sí, la ruta d'Esborxa Xàtiva Gandia està plantejada en quatre etapes i per ser fidels a aquest plantejament inicial, encara que se pot fer, n'hi ha gent que costa. Això sempre ho diem. Sí, sí, que n'hi ha gent que l'ha feta sencera en un mateix dia, ara està dissenyant-se una ruta per a fer-la en bici en un dia, no serà el recorregut exactament igual, però molt paregut, o sigui, que serà la ruta ciclable pròximament, però per a ser, com t'he dit, fidels a aquest plantejament de quatre etapes, doncs els programes, el primer programa és Xàtiva-Barxeta, el segon programa és Barxeta, no vull equivocar-me, Simat, acabant al monestir de Simat de la Valldigna. El tercer programa és monestir de Simat de la Valldigna, Grau de Gandia, acabem amb l'església de Sant Nicolau, així al Grau de Gandia. I l'últim, el darrer programa, el quart, és des de l'església de Sant Nicolau al Palau de Borja de Gandia. I allí ja finalitza la ruta, com no podria ser d'altra manera, en la que va ser la casa de Sant Francesc de Borja i tota la família. 24 de març, Miguel Ángel García s'espera, sí, en Telesafor, per a fer aquesta ruta, ja hem vist, completa, que abordarà des de diferents àmbits i és molt més que una ruta. És molt més que una ruta i el programa és algo que a mi m'ha agradat tant que només puc dir i agrair primer a Telesafor, a tu per portar el programa, el teu programa i per fer-te so d'un programa de ta casa, a Carles de la direcció, a Carlos García de la direcció de Telesafor per proposar-nos este, als càmeres que me van acompanyar, tenen en compte que Paco, que el tenim així, José Estrugo i Jordi em van acompanyar, jo és molt la càmera, però darrere de les càmeres n'hi havia gent treballant i penso que ha sigut un treball molt xulo, molt bonic i m'agradaria que la gent gaudira com nosaltres vam gaudir de fer-ho. T'agraïsca a tu, perquè tu eres home de muntanya, eres home d'esport, però també hi ha que agrair a les tres persones que has dit, que no són tant de muntanya, i van treballar a l'esforç que una suposa per a ells, el seguir el ritme de Miguel Ángel. I tot el que hem dit, tot això ha fet possible aquest desplegament, que hi ha aquestes imatges espectaculars, fins i tot imatges aèries, importantíssim. Una producció d'esta casa fantàstica, que ens portarà Miguel Ángel García. Miguel Ángel, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Molta gana que arribi el 24 de març per arrencar aquesta ruta d'Esborja Xàtiva Gandia a través de Telesafor, de la teua mà. Confiem en tu i ens deixarem dur. Gràcies. Gràcies. Fins una pròxima. Bueno, no acabem així el programa, perquè hauran vist que quan els està presentant, abans de presentar-los a Miguel Ángel, que tenia este llibre a les mans. I és que en la segona part del programa, Vicent Pardo ve a parlar-nos de la seva poesia Sent i Ments. Soc vòmits de llibertat d'un poeta que va viure 47 anys empresonat en mi. El que acabem d'escoltar podríem dir que és la carta poètica de presentació del següent convidat. Es ve a presentar el segon poemari. El primer va ser aquest, A contrarrellotge, no sé si ho recorden. I la nova proposta poètica és Sent i Ments. Sí, ho veuen, és un joc de paraules que s'explicarà ara mateixa el seu autor. Vicent Pardo, Vicent, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Daniel. Bueno, gràcies per acompanyar-nos. Bueno, hem de dir que Vicent Pardo, si ens acompanyen els directes, en el darrer directe, en la desfilada de moros i cristians de la localitat de Berreguard, sempre m'acompanya d'experts en la matèria. En aquella ocasió va ser Vicent qui m'acompanyava com a comentarista i ja em va lliurar, no? Em va fer entrega, m'ha regalat un llibre, el seu primer poemari contra rellotge. Però és que anem a per el segon poemari. S'ha presentat en el Saló de Plenaris de l'Ajuntament de Berreguard, en un acte organitzat per, no pot ser d'altra manera, per l'Associació de Moros i Cristians de Berreguard. Suposa que, més que satisfet, en el segon poemari, podem dir que és una maduresa com a poètic novell d'aquest primer A contrarrellotge. Sí, totalment d'acord. Del Vicent Pardo de A contrarrellotge al Vicent Pardo Sentiments, jo crec que ha pujat un escalonet. Com jo dic sempre, un passet més de formiga. La formigueta sempre va fent un passet. No li dona mai molta evolució a la que fa, li dona sempre una petita evolució, un menú de pas cada vegada. Així és. Bueno, tu estàs lligat de cap a peus amb el col·lectiu de moros i cristians de Berreguard, de fet, autor dels pregons, no? El text que llitja el pregoner.
i altres, no? Participacions en molts cristians de Bellreguard. Però, clar, la poesia per a tu és una teràpia, és una eixida, una vàlvula d'escape, una necessitat, o què és? Pues per mira, què poesia? Quan vaig escriure Contrarellotge va ser una eixida, un moment emocional molt dur en la meva vida, que em vaig refugiar en l'escriptura, i aquests tres sentiments ha sigut com... Estava molt content d'haver pogut escriure això i vaig intentar escriure un altre. I este ja... Teràpia sí que ha sigut, però no va ser tan regenerador com va ser la Contrarellotge. Parles de sentiments, i de molts sentiments, sí. De la contradicció de sentiments, perquè hem de dir que si en a Contrarellotge, clar, era una manera de parlar de vivències, també venia a ser una manera de una mena de solidaritat, no? Podríem dir. En este tu parles de sentiments, i això té a veure molt en el joc de paraules que fas en el títol, que és sent en números i ments. Exactament. Que si ho llegis en valencià és sentiments, perfectament. Si no saps sentiments, si no ho has escrit, pots pensar que s'ha escrit tot en lletres, sentiments. Clar, sí. El joc de paraules ve la resulta de que quan ens explota alguna mena de sentiment, o sigui, anem de 0 a 100 en un segon, en mig segon, donem el 100% per a pal·liar qualsevol moment de tristesa o d'alegria, d'admiració, d'enveja, d'odi, perquè sentiments, tots estaran d'acord que vos porten bojos, siga sí. El que siga, d'alguna manera o d'una altra, d'un moment o un altre, passem de la millor alegria a tenir un enfade de molt senyor mío. La muntanya russa de la vida. Exactament, sí. Així és. Lo de sentiments va néixer perquè la meva dona és terapeuta emocional, que dona moltes teràpies en adults, xiquets, i un dia parlant de sentiments, que ja, clar, les teràpies, la gent treia molt de sentiments, i vaig dir, jo per casualitat, quants sentiments n'hi han reconeguts? I més o més vam estar buscant en Google buscadors per internet, les xarxes, i van trobar exactament que hi ha 24 sentiments que són els més importants o els més reconeguts. I sobre cada sentiment jo he fet un recorregut poètic de pel que a mi significa cada sentiment. Sí. En aquest cas tu comentaves que en qüestió de segons passem d'un sentiment d'un extrem a l'altre, parlem de sentiments, que és el que es marca un poc l'estat de la manera d'estar, no?, en cada moment. Tu comentes, en la contraportada passem en un tres i no res de l'admiració a l'enveja, de l'eufòria a la tristesa, de l'amor a l'odi i tal vegada a la venjança. Clar, gestionar això és complicat. És molt complicat. I clar, i és que gestionar-ho, o sigui, al moment, perquè aquests sentiments tu no tries quan venen o quan se'n van. Sí. És que gestionar quan venen els sentiments d'aixòs i saber aguantar-ho fins que, per exemple, és de tristesa o és d'odi o de venjança, que són, diguem, negatius o són ruïns, o ens fa sentir més mal, se'n puguen nedar del nostre cos. I són moments molt durs que cada persona, clar, que a tots no ens afecta el mateix, però el que sí que està clar és que tots us donem el 100% i anem de 0 a 100, vamos. Però... Sí. Una cosa, ara seguim xerrant, no? Quan acabem d'aquesta conversa, volem que acabem recitant tu mateixa un dels teus poemes. Molt bé. Però ese serà un segon. Anem a per un primer. Val. Tries un dels poemes i t'escoltem. Si vols, el primer que és admiració, el primer de tots. És el primer que ens obri admiració, este segon poemari. Exactament, és el que obri el poemari. Pues t'escoltem. Admiració. Comenta'ns un poc, situa-mos, què ens dius en este poema que vas a llegir? L'admiració, jo dic que, clar, tots sabem admirar una persona que no coneguem o que està molt llunyana, però admirar, diguem, un rival teu, a una persona que fa la teva mateixa feina i que tu tens que reconèixer que és millor que tu, per molta gent això és difícil d'admirar. A mi aquesta admiració pot passar enveja o a l'odi. Sí. Perquè, clar, reconèixer que tu i jo, imagina, Daniel, que treballem en la mateixa feina de presentadors, no? Si a mi me donen més programes que tu o al revés, l'altre es creu millor, es pensa que este o este, pues mira, este no sé què, o té un enxufe o... Entonces, sí. Clar, aquesta contradicció no seria la millor admiració, ja seria un altre sentiment més, sí. Més difícil de gestionar. És complicat. Exactament. Bueno, pues t'escoltem en aquesta admiració. Molt bé. Quan vulguis, Vicent. Admiració. Sentiment pur que naix, lliure d'enveja,
valorant assoliments aliens, actes positius, brillasments, bandera de respecte, blanca oneja, no reconeixer-ho, el cervell colpeja, comentaris bords insolents, vòmits de foc, dignes de demens, ànimes brutes d'inútil neteja, acceptar l'evident, no et fa mal, anar contra la raó, greu ferida, no ataque sec, moribund animal. Molt orgullós de ser valent com cal, aplaudir a qui et guanya la partida, com la mare resigna a tindre sal. Admiració rival, fantasma tallant les seues cadenes, ofegant en silenci, dures penes. Bueno, Vicent, anem a quedar-nos una paraula que està en la darrera estrofa, fantasma. Ah, sí. Que és una paraula clau en la teua obra poètica. Tu, de fet, en xarxes socials podem trobar-te com a Vicente Pardo, guió baix, The Ghost Writer. Sí. The Ghost Writer. I la paraula fantasma, per què està present? Crec que està en tots els poemes, o en la majoria de poemes, o en tots? Sí, en el contrarellotge vaig començar a tindre la idea, i em vaig filmar uns quants de la paraula fantasma, i a partir d'ahir, en aquests sentiments, en totes les poesies, en tots els poemes, està la paraula fantasma. Ah. En un lloc o un altre. Perquè té una història, quan vaig començar a escriure els pregons en Bereward, sempre passa, i ho va contar moltes voltes, sempre passa el mateix. Que si les mares del ballet, que no només les mares del ballet. És el club de lucha, que no només les clubs de lucha. És xirimiters, els grups de combat, i tot diguent que només, clar, llavors el pregó duraria tres dies i no seria impossible. Llavors vaig decidir, vaig parlar amb Eusebi, el president de Bons Cristians, i no digues que escriu el pregó. Com cada any llegeix una persona que llisga. Va dir, tu què seràs? Un fantasma? Dic, mira, perfecte. Dic, seré l'escriptor fantasma. I vaig estar barallant en l'escriptor negre que es diu, el negre escriptor, que és el que escriu pels altres, l'escriptor fantasma, que escriu a l'anònima de l'ombra, i vaig decantar per The Ghostwriter. I quan vaig entrar a començar les xarxes socials, dic, quin nom em posa? I dic, mira, Vicent Pardo, The Ghostwriter. Mantindre ese pseudònim en el qual volies mantindre l'anonimat. I la manera de fantasma és de firmar els meus poemes amb la paraula fantasma en qualsevol lloc. No està sempre al mateix lloc ni significa el mateix. Les posa aleatòriament, crec que la puc clavar, clave la paraula fantasma com un segell d'un poema meu. Hem de dir que continues en NPQ Editores, igual que a Contrarellotge, en este cent i menys. Jo no sé, a l'hora d'escriure poesia, tu eres d'aixòs escriptors que tenen una dinàmica de treball d'escriptura en quant a horari, en quant a lloc, en quant a, no sé, espai, o no? No tens una pauta a l'hora de crear la poesia, d'escriure? Jo no, jo normalment escric quan puc, perquè tinc dos xiquets de 7 anys i llavors quan estan per casa o me'n vaig a una habitació i em tanquen el portàtil, perquè en el comedor de l'ordinador és impossible, i vaig. I ara, quan estan en escola, aprofite per els hi va la inspiració, i si no ve, vaig llegint, o vaig pensant, o vaig muntant frases per muntar alguna poesia. Però algun mètode de treball, realment no. No soc maniós en qualsevol lloc, me puc asseure, i de vegades que estic esperant que els meus fills queden de l'escola, en el mateix cotxe vaig apuntant idees, vaig apuntant frases, que a mi els serveixen o no serveixen, però ja les tinc. Ja tinc anotades. Bueno, pues convidem a la gent, no?, que faça aquest viatge poètic de la teua mà. Recordem, la primera proposta poètica teua va ser A Contrarellotge, i ara ens proposes Cent i menys per a fer aquest viatge boig, entre cometes, podríem dir, entre sentiments. Parlem de ràbia, parlem d'amor, parlem d'optimisme, indignació, altres molt més, per exemple, amor, evidentment, ja ho hem comentat, altres, desesperació, compassió. Bueno, que vulgui saber més, així està, ho tenim en les nostres mans, la possibilitat. NPQ, Editores, Cent i més, de Vicent Pardo. Recorden, en xarxes socials podem trobar-lo com a Vicente Pardo, guió baix, The Ghost Writer, l'escriptor fantasma. Anem a acabar. Jo vaig a acomiadar-me ja, donant-te les gràcies per aquesta visita a aquest raconet del temps de Magazine Telesafor, però vull que l'última veu que s'escolta en aquest programa siga la teua. Així és que
Mos recites un altre... Perfecte, per acabar. Un incís que vull fer, qualsevol persona que vulgui aquest llibre o informació pot entrar a todosmilibros.com i ahí pot entrar, i té la foto del llibre, té la sinopsis, pot veure qualsevol cosa del llibre. Tornem a repetir, todos... todosmilibros.com. Perfecte, todosmilibros.com. Posa el meu nom, o posa sentiments, o entrar a la web d'NPQ Editors i el mateix. Es posa el meu nom i se'n parlo, posar sentiments, o a contar rellotge, i ahí té tota la informació, les fotos, i té la sinopsis del llibre, i allí el pot adquirir, o en qualsevol llibreria... Preguntant, dient-te l'autor... 48 hores, 48 hores l'envien el llibre. Així és. todosmilibros.com i a qualsevol llibreria vagin l'últim poema de Vicent Pardo. Recorden, cent en número i mens, mens de mentes. Vicent, moltes gràcies. A tu. Ara, quan acabi de llegir-lo, vos regalo també. Perfecte. Per la tasca que feu de tota la gent anònima que n'hi ha a la Safor, que vos dediquem a diferents classes d'art, siga lectura, siga escritura, siga pintura, siga música, que mos doneu una visibilitat que... Home, que és molt d'agrair, no? Sí, per supost. Però avui la finestra, no? Però n'hi ha que reconèixer la tasca que feu, també. És un plaer, per això és el que dona sentit al nostre treball. Vicent, una forta abraçada. Igualment. I t'escoltem. Molt bé. Quan vulguis. Vaig acabar en venjança. Sentiment agressiu, crida en Roc. Mal que curarem amb el seu mal. Moneda d'intercanvi, en curs mundial. Ser l'última paraula... l'últim troc. Tot impediment reduït en derroc. Servim plats freds d'un calent animal. Safata en plata, reflex abismal. Seguretat de tothom cau en derroc. Com a llibres amb fulles en blanc, un punt i final que acaba en apart. Epíleg, que ningú resigna escriure. Espectacles humans a pas de cranc. Quina sort, l'estupidesa està de part. Dos fills de puta parint un malviure. Que bonic que ser somriure i gent cavalcant al llom de la venjança. En aquest món jo he perdut l'esperança. En aquest món ja he perdut l'esperança.